avui tampoc hem obtingut massa nou. L'únic que sabem és que les negociacions no s'han trencat, que el procediment continua obert, que pot ser que d'aquí a un o dos mesos hi ha un acord o es trenquen les negociacions, i la nostra posició és clara, és que aquest espai s'ha d'expropiar i s'ha de cedir de manera autònoma i autogestionada al veïnat del Poblenou, que va ser el que el va construir, el que el va pagar amb les seves mans l'any 1895. Ens considerem hereus d'aquella flor de maig, entenem que aquest procés és part d'un procés de regeneració, de participació ciutadana, i això no s'aturarà de cap manera. Presentarem que sigui reconegut com un bé cultural d'interès local i després un bé cultural d'interès nacional, perquè la flor de maig té un passat molt important i, degut a això, té el pes que té en el barri. Va ser la cooperativa més important de Catalunya i, per tant, el reconeixement va molt més enllà de preservar l'espai, i s'afegeix que la demanda del reconeixement de l'ús social d'aquest espai. Per tant, això és un element més que posem sobre la taula per desencallar i perquè realment aquest espai torni una altra vegada a ser del barri. Un nou Gran Via a 3:15, 11:15, allà per anar a agafar l'8:12 i poder anar doncs, directament cap a la Ciutat de la Justícia. Aviseu a tothom qui pugui venir a la Ciutat de la Justícia que hi hagi una concentració doncs, al màxim de gran, ja sabem que al matí és una mica complicat, però al màxim de grossa possible, i a veure si guanyem, esperem que guanyem, si no és així únicament legalment, que sigui també per la força de la lluita i per la força del barri. Això sí que és important i que determinarà, em sembla a mi, bastant l'èxit o no, que el jutge vegi que hi ha tota una sèrie de gent allà doncs, en moviment i lluitant perquè la flor de maig torni al barri. Vale? Molt bé. Fins dijous.